El Recondit afrontava aquest any un creixement en tots els àmbits i ho ha fet amb èxit en els dos primers mesos de programació. En total, al voltant de 1.200 espectadors han passat pels concerts del Recondit, una xifra a la qual s'hi ha de sumar el públic que ha assistit a les caminades i a les diferents activitats paral·leles que ofereix el projecte. La xifra millora les dades de públic del 2022 i confirma el Recondit com una proposta d'èxit que s'ha establert a tota la comarca del Pla de l'Estany. El projecte ha deixat enrere enguany la marca de festival i s'ha convertit en una programació estable, amb 24 dates i 32 artistes en els 8 municipis de menys de 2.000 habitants del Pla de l'Estany. Per fer-ho, ha deixat de ser una proposta només de primavera i aquest any s'allarga des d'inicis d'abril fins a mitjans d'octubre. En els dos primers mesos, el Recondit ha viscut 7 concerts a diferents espais privilegiats del Pla de l'Estany. Des de la inauguració que es va fer al Castelló d'Esponellà amb Joan Miquel Oliver, la programació ha portat a la comarca Clara Peia en format solo piano en el primer concert del Recondit a Serinyà. Selma Bruna, en un dels seus primers concerts, presentant el seu projecte en solitari. Llars i Roger Torner, Xiomara Abello, Esther i Joan Masdeu. La programació, però, no s'atura aquí. Aquest mateix dissabte arrenca el segon tram de temporada amb 8 concerts entre els mesos de juny i juliol. Quimi Portet, un dels noms de referència de la música catalana des de fa dècades, obrirà la programació del mes de juny, aquest dissabte a Crespià. La setmana següent serà el torn de Manu Guix, amb un concert que es va haver d'ajornar i reprogramar per culpa de la pluja i que finalment es celebrarà el divendres 9 de juny a Fontcoberta. El Recondit tancarà el mes amb el concert d'Arribar i ploure el 18 de juny a Sant Miquel de Campmajor, en el primer concert d'aquesta edició al municipi menys poblat de la comarca. Durant el mes de juliol, el Recondit tindrà activitat pràcticament cada cap de setmana amb els concerts de pagament de Lídia Pujol, que hi oferirà l'espectacle Conversando con Cecilia, i d'Ernest Cruzats, que presenta nou projecte en solitari després d'anys liderant el grup La Iaia. També hi haurà els concerts gratuïts de David Mauricio, Marina Prat, Roger, Hugo Arán, Sandra Bautista i Marc Suárez. Després d'aquest segon tram de programació, el Recondit s'aturarà durant el mes d'agost i tornarà al setembre per rematar la tercera edició amb els últims 9 concerts programats.